Ei, molt bones i benvinguts a Nakamas, soc Amui Guaracat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto un altre vídeo de la secció Parlem de. En aquest cas, parlem d'en Hanger. Dit tot això, comencem. En Hanger és un botiguer i propietari d'una tenda de roba anomenada Robeka Hamburg, ubicada a la ciutat de Loge, i pel que sembla ven roba d'alta classe, de marca i cara. Molts deureu estar flipant perquè potser no recordeu aquest personatge i menys el nom. Tranquils, és normal. Tan sols surt en una escena de 20 segons. Aquí us la deixo, Nakamas. Què? Ui, li queda perfecta! I aquest? Oh, molt elegant, senyoreta! I aquest? Absolutament I magnífic! aquest? Increïble! I aquest? Perfecte! Se'ls emporta tots, senyoreta? No, gràcies. M'agrada més anar amb roba còmoda. Bé, potser un altre dia! Després d'aquesta escena, en Hanger no ha tornat a sortir més, però jo crec que tornarà a aparèixer, buscant venjança pel que li va fer la Nami. També ens podria sorprendre i aparèixer en el capítol 1000, decapitant en Kaido amb la perxa que té al cap, ja que penso que en Hanger està molt infravalorat. Per últim, comentar que el seu aniversari és el 23 de setembre i que té dona i una filla. Afegir que és un dels meus 5 personatges preferits de tot One Piece, ocupant la posició número 4. Però d'això ja en parlarem en un altre vídeo. Dit tot això, ja estaria per avui. Sí, ja estaria per avui, tot en l'anàlisi o el parlem del Hanger. Vull dir, pel poc que ha sortit a la sèrie hem parlat bastant i a sobre ho hem solapat amb una teoria que tinc jo. Bueno, una o dues crec que hem comentat. Com sempre, aquí en els comentaris teniu aquí per fer una mica de feedback, donar la vostra opinió, si, què us ha semblat, si esteu d'acord, si penseu una altra cosa sobre aquest personatge, si us en recordàveu d'ell, si no teníeu ni repajolera idea de qui era, del seu nom i de tot això. També, com sempre, a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter per si voleu enterar-vos de coses del canal i altres coses de One Piece que comparteixo. També us deixo la wiki catalana One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis que es van doblar al català de One Piece i la pàgina on estan traduït el manga de One Piece al català. Dit tot això, a reveure, Nakamas, fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!